El proper dia 25 d'abril tindrem la sort de comptar amb la presència de Jordi Sebastià, cap de llista a les eleccions europees per la coalició Primavera Europea, on Compromís Maestrats Esports hem planificat una sèrie d'activitats que puguen apropar a Jordi Sebastià a la realitat de la nostra població i de les nostres comarques i on poder-li manifestar tots els nostres interessos i totes les nostres preocupacions de cara a propers 5 anys de mandat. Una de les coses que ens agradaria transmetre a la població és la importància de la participació en les eleccions europees, ja que moltes de les lleis que ens regeixen a nivell estatal venen marcades per legislació europea, per acords europeus, per infinitat de tractats, que al final són els que regulen i els que limiten, en certa manera, el marge de maniobra dels estats que formen part de la Unió Europea i, per supost, del País Valencià com a part de l'estat espanyol. Per tant, una de les coses més importants que volem remarcar amb aquestes activitats, que comptaran en una entrevista, una roda de premsa i després una sèrie d'activitats obertes, com són la visita a la plataforma terrestre Castor i la trobada amb plataformes ciutadanes de temes que ens preocupen a nivell comarcal, com pot ser el fracking o el Castor, i després un dinar obert a la població i a la ciutadania. El que ens agradaria en tot això és proporcionar un espai de debat i de contacte directe entre Jordi Sebastià i la nostra ciutadania perquè ell conega la nostra realitat i la nostra ciutadania tinga un espai on transmetre totes les nostres necessitats i tots els nostres interessos.